detenir-nos un moment en aquest punt i per això demanem, si us plau, que pugin a l'escenari el doctor Robert Guerri, la doctora Olga Rubio i la doctora Esperanza Martín, si us plau. Si són tan amables, el doctor Guerri és el cap de malalties infeccioses i coordinador de la unitat Covid-19 del Parc de Salut Mar. La doctora Olga Rubio és la cap clínic de la UCI, l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, Fundació Altaia, i la doctora Esperanza Martín és metgessa de família al Cap Maragall. Un aplaudiment per tots tres, si us plau, i si són tan amables, ja poden seure. Amb permís de les doctores, haig de dir que aquí tenen una cara coneguda, a la qual els micròfons segurament ja no li fan cap mena d'angúnia, com és el doctor Guerri, que ens ha ajudat molt, als mitjans de comunicació i a través nostre, tota la societat, a entendre per on estàvem passant. I no devia tampoc ser fàcil administrar la informació. Administrar-la no, però en realitat quan et pregunten per alguna cosa que estàs fent en el dia a dia i que estàs 24 hores, perquè realment estàvem 24 hores amb això, potser és una mica més senzill, és una mica més fàcil. Sí que és veritat que la incertesa i el no saber on estàvem trepitjant i el que estava passant i el que estava per venir i el que teníem a sobre era difícil de transmetre, però per altra banda, al final la confiança de que ens en sortiríem, jo crec que era el punt al que havíem d'alguna manera de transmetre, no? Que això al final, i al final s'ha vist, té un final, no? I era una mica transmetre també l'esperança. Hi ha alguna paraula de les que has sentit amb què s'identifiqui més? Sí, aviam, incertesa sobretot, el no saber què és el que venia, és que realment vam aprendre en temps real, és a dir, ara fa 2 anys havíem sentit a parlar alguna cosa, però vam aprendre a tractar una infecció i com deia el doctor Tria en algun dels vídeos, no? Amb els errors, òbviament, però és que va haver un moment en el mes d'abril que vam començar a veure que hi havia embòlies pulmonars associades a la infecció. Uh-huh. És a dir, estem aprenent en temps real i això no és senzill. No és senzill perquè precisament les certeses que moltes vegades s'esperen de la professió mèdica en general, nosaltres no les teníem. I això era realment que era un problema. Vostè, doctora Rubio, s'identifica amb alguna de les paraules que ha sentit? Sí. Resiliència. Resiliència. Sí, el sistema sanitari ha hagut de tornar-se molt resilient, no? amb totes les onades que han anat passant i que hem anat aprenent coses, no? Una cosa molt important ha sigut això, no? La gestió emocional de cada onada, dels professionals i aquest resistir, no? Aquest resistir de fondo que fa que puguis entomar totes aquestes onades una darrere l'altra, no? Uh-huh. I vostè, doctora Martín? Bueno, sobretot amb el tema de que en una situació d'incertesa, no? Hem hagut d'aprendre, i crec que això ha de quedar per sempre, a treballar de forma col·lectiva, col·laborativa i comunitària, no? Que ha estat el que ens ha permès adaptar el sistema i adaptar la forma de treball, no? Uh-huh. I sobretot en el nostre cas, ens ha fet evident que el sistema de salut ha de pivotar necessàriament a l'atenció primària, no? Que és la que és capaç de contenir en un moment com aquest l'enorme quantitat d'afectats que hem tingut, no? Llavors, aquesta forma de treballar col·laborativament el món hospitalari i el de l'atenció primària crec que ha estat clau i, en tot cas, que hauria de ser una línia a seguir d'ara endavant, no? Si miren cap enrere, m'imagino que també devia ser especialment, no sé si traumàtic, però almenys molt colpidor, haver de prendre decisions difícils. I tant, i tant. Va ser molt, molt difícil, no? I per nosaltres, els clínics, potser el més difícil va ser canviar el paradigma de l'ètica clínica, no? De què és el millor per aquell malalt que tenim aquí davant, al paradigma de l'ètica de la justícia social, no? Que és el millor per altres pacients, no? Vol dir prioritzar? Sí, prioritzar. Prendre decisions de prioritzar quan els recursos són els que són, no? I tens una magnitud de pacients desproporcionada, no? Llavors jo penso que això s'ha gestionat molt bé des del punt de vista de la planificació, no? Evidentment hem anat aprenent amb cada onada, però per exemple, al nivell de les cures intensives, el fet de posar clústers i distribuir territorialment els pacients i entre UCIs ens ha permès entomar molt millor aquests pics d'activitat. Uh-huh. I ha sigut un èxit, no, això? Uh-huh. Vostè, doctora Martín, a més,
d'haver tractat el cas, ha passat la Covid, no? Sí, jo em vaig afectar al principi com moltíssims professionals perquè s'ha de dir que vam ser lents a nivell del Ministeri de Sanitat i del nostre Departament de Salut a l'hora d'aplicar mesures de protecció a dintre dels centres d'atenció, no? La pandèmia ens va agafar de cop i això va fer que estiguéssim visitant a molts pacients que ja estaven contagiats sense que ho sabéssim i sense tenir mesures. Jo em vaig contagiar, com molts companys i com moltíssimes persones arreu del món, vaig passar un quadre moderat amb tota la incertesa i la por de la que parlen els companys i que hem sentit al vídeo, perquè jo em vaig contagiar el 9 de març, encara no sabíem res, no, de l'epidèmia, per tant teníem la por com a científics de què em passarà, més tot el que anaves sentint, i l'altra por que és que el sistema a mi no em prioritzava perquè jo era un cas moderat, no? Llavors jo m'he quedat enganxada, com moltes altres persones, amb un Covid persistent, que és quelcom que inicialment el sistema sanitari va menystenir, no? Hem parlat de la pandèmia sempre, també ho veiem en el vídeo, en clau de mortalitat, de vacunes, de proves diagnòstiques, però no parlem de la morbiditat, és a dir, de totes les persones que han quedat malaltes, que no s'han mort, però que hem quedat malaltes i mermades arrel de la infecció i que suposen un problema i un repte tant científic com econòmic pel nostre sistema de salut i per la nostra societat. No? I crec que és important que ara que la cosa està una mica més calmada siguem capaços com a sistema sanitari de poder afrontar comunitàriament el que això suposa. No? Això li està retallant hores de feina i qualitat de vida. A mi m'ha canviat la vida, a mi i a totes les persones afectades, no? Llavors, la majoria de persones amb Covid persistent no s'han pogut reincorporar a la feina, parlem de 2 anys amb una vida mermada, jo era una persona activa com moltes altres que he hagut de retallar la meva vida social i professional. Jo, afortunadament, puc treballar a la meva empresa, jo treballo per l'ICS, la meva empresa m'ho ha facilitat, però tinc una vida adaptada que he d'aprendre a tolerar, no és fàcil per algú de la meva edat, i com jo, milers de persones en el món. I en aquests moments no tenim esperança propera perquè no hi ha una inversió en recerca ni en atenció a les persones que estem com jo, no? Llavors crec que és un bon lloc on hi ha tantes persones amb poder importants que coneixen aquest discurs perquè ho hem parlat, per reivindicar aquesta altra pandèmia. I una altra cosa última que vull reivindicar és el paper de lideratge creatiu, no? I valent que hauríem de fer les dones, perquè tota aquesta pandèmia també es parla en tots aquests nivells de decisió en clau masculina. Tu mateix has fet una referència quan ha començat aquesta entrevista. Crec que potser si les dones, que són majoria en la nostra professió, haguéssim estat en els llocs de decisió, amb una visió una mica més plural, potser la pandèmia hagués estat diferent. Per tant, crec que hauria de ser un repte pel nostre sistema de salut que les dones poguessin estar incorporades en els llocs on es prenen les decisions. M'agradaria sentir-lo sobre això, doctor. Jo... No és per al·lusions. No. Per al·lusions és molt fàcil. No és per al·lusions. En tot cas, per al·lusions corporatives. Si jo des de la meva posició miro cap amunt, tot el que hi ha, o majoritàriament, són dones. Vull dir que, és a dir, dins del meu entorn, el quadre de comandament realment són dones i no tinc absolutament cap problema, al contrari. I pel que fa al tractament, a l'aprenentatge d'aquests 2 anys, en casos com el que ara deia la doctora Martín, però en general, què creuen que hauríem d'incorporar ja, que encara no s'estigui fent en el sistema per treballar millor en aquests casos? Jo, des del punt de vista, una de les coses de la que jo em sento especialment orgullós és que durant els moments més durs, i per mi els moments més durs són potser la primera onada, el lideratge, la presa de decisions real va ser per part dels metges en general, vull dir, dels metges, no? Són jo, i una de les coses que em sento molt orgullós del meu hospital és que nosaltres com a servei demanàvem i se'ns donava pràcticament immediatament i ens va permetre fer créixer l'hospital d'una forma pràcticament, bueno, no li veiem el límit, és a dir, teníem previst encara més àrees de creixement. Per tant, jo crec que una de les coses que això ha demostrat és que evidentment ha d'haver política, però evidentment jo crec que els metges tenim molt a dir en això. Quan parlàvem de les decisions difícils, m'ha vingut al cap també un reconeixement, crec que era l'altre dia a través d'un article periodístic, el conseller Argimon parlava de les ferides psicològiques
emocionals amb tanta gent que no es va poder acomiadar dels seus pares o dels seus avis perquè senzillament tenien prohibida l'entrada a l'UCI. M'imagino que tampoc era fàcil per vostès i la pregunta de si ara ho tornarien a fer no té molt sentit perquè ara sabem moltes coses que aleshores no sabien. No? Exacte, ara sabem moltes coses que en el primer moment no sabíem. No coneixíem la malaltia, no coneixíem com es transmetia aquesta malaltia, quines mesures de prevenció havíem de posar, no? I estàvem sota d'un estat d'alarma i llavors hi ha un conflicte de drets, no? El dret individual, el dret fonamental de la persona està acompanyat amb el dret de la salut pública, no? Llavors això fa que s'haguessin de prendre decisions dràstiques. Evidentment, per sort, la situació ha anat canviant, ens hem anat flexibilitzant i ara, evidentment, jo penso que no ho tornaríem a fer igual, no? Però tenim més mitjans, tenim més coneixements i tenim més eines. No? Els han ajudat després psicològicament de tot el que han passat en els seus centres? Sí, jo al meu centre sí. Des del primer moment, la direcció en aquell moment del centre es va preocupar per la gestió emocional tant dels professionals com dels pacients i com les famílies, perquè no oblidem que les famílies estaven a l'altre costat del telèfon i els trucàvem i et transmetien una càrrega emocional molt important. No? I aquesta gestió, que a la primera onada potser estaven molt emocionats, no?, amb treballar, però que després et sortia, no?, a la baixada et sortia el desgast, aquest moral, i el fet de poder-ho parlar amb l'equip, compartir, ens va ajudar molt, no? Va ser com una catarsi, La majoria de professionals coincideixen que hi ha una gran diferència entre la primera onada i tota la resta, perquè semblava que la segona, la tercera i successives ja no li donàvem tanta importància, no hi havia la solidaritat de tota la societat. Potser vostès es van sentir més sols, però estaven també més cansats que no pas en la primera, on algun col·lega seu m'ha arribat a confessar que, malgrat el drama que estàvem passant, va ser un dels moments més emocionants de la seva carrera professional, que gairebé havia reconnectat amb els sentiments de quan estudiava medicina i va recordar per què s'havia fet metge. No? Sí, jo crec que hi ha el sentiment ambivalent, no? O sigui, per una banda, aquesta sensació de por i què havíem de fer ens va fer col·locar-nos en una situació que no coneixíem, vam haver de treballar diferent a com ho havíem fet, però de seguida el feedback va ser positiu per part de la població. Després hem tingut una mica d'esguins amb la població en aquest sentit perquè han aflorat coses que vam deixar abandonades per prioritzar, com bé deia la Olga, no? Les coses que s'havien de fer en aquell moment. I ara estem en un moment, jo parlo sobretot de l'atenció primària, en què ens hem de tots tornar a retrobar, no? Perquè han passat altres coses a part de la Covid durant tots aquests anys. Tu parlaves de les residències, de la gent que va morir sola, no? És el que deia jo, no? L'epidèmia s'explica a nivell de mitjans, no? Tots els vídeos que han sortit en clau d'UCIs, hospitals, mortalitat, però nosaltres, els metges d'atenció primària, veiem després les cases, la gent que mor sense poder-se acomiadar, la gent gran que no pot sortir de casa perquè encara té por a anar caminant pel carrer, perquè han tancat els centres cívics i no poden tenir un espai comunitari d'atenció, i això és una part de la salut que ha quedat menys tinguda, no? Per tant, que no se'n parla, però que fa tant o més mal del que ha fet tota la resta. No? Llavors, crec que cal un esforç important a l'atenció primària en aquest moment, que potser no brillem tant com altres, però on s'estan veient molts efectes d'aquesta pandèmia que fa molt de mal a tota la població. No? Doctores Martín i Rubio, doctor Guerri, moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest vespre. Gràcies.